Les dades Covid a Roses podem dir que segueixen la tònica a la baixa de la setmana passada. Tot i que la taxa de reproducció ha experimentat una lleu pujada, aquesta setmana s'han reduït a la meitat dels positius registrats en els darrers 7 dies al municipi. Aquests han passat dels 19 registrats la setmana anterior als 10 positius d'aquest dimarts 23 de març. Els indicadors Covid del municipi estan bastant estables i cap dels dos ha experimentat un fort augment. En el cas de l'índex de risc, aquest ha experimentat un lleu descens, passant dels 139 punts de la setmana passada als 132,68 d'aquesta, mentre que la taxa de reproducció ha augmentat un xic, passant dels 0,76 punts de la setmana anterior a l'1,08 d'aquest dimarts. Unes dades globals bones que esperem que confirmi l'estabilització de la propagació del virus a la població i que no ens han de fer baixar la guàrdia durant la Setmana Santa. Són uns números que veiem positius, que veiem que estan força estancats i que de mica en mica sembla que el nombre de positius va baixant al nostre municipi. Bé, amb l'esperança que això segueix les properes setmanes, només recordar a la gent que sobretot en aquests dies de Setmana Santa, que hi haurà gent que aprofitarà per sortir i per tenir contacte amb familiars o amics, recordar el tema de la mascareta, la neteja de mans, el distanciament de metro i mig, 2 metres i sobretot, totes aquelles trobades que puguem fer a l'exterior no les fem en cap lloc tancat. Pel que fa als centres educatius, aquesta setmana hi ha 2 grups classe confinats de l'Institut Cap Norfeu, mentre que en els darrers 10 dies el nombre d'alumnat personal docent o administratiu que han donat resultat de contagi positiu ha estat de 2 persones.